Veníem del franquisme i d'una transició molt problemàtica on teníem necessitat d'exterioritzar tot el que estava passant. I recorde que eren uns temps en temors, perquè clar, encara el país estava dominat per els militars i per determinada dreta franquista, però amb moltes esperances per tot el futur que ens podia esperar. Ens vam reunir en la Casa de la Beneficència i mesos més tard es va celebrar una assemblea en la qual s'aprovaren els primers estatuts de la Unió de Periodistas. Vino a sacudir un poco el ambiente periodístico y, lógicamente, dio entrada a la nueva generación de informadores y respondía a una necesidad que venía de la mano de la democracia. Era la senya d'identitat de la Unió de Periodistes. És que no podia ser. Tenien molts casos de molts periodistes que estaven processats. No es perseguia als autors de les agressions, es perseguia a qui explicava què és el que havia passat. Els Premis Llibertat d'Expressió es crearen en la Unió de Periodistes per a reconèixer persones o entitats que tenien problemes o estaven perseguits per fer escoltar la seva veu. Es una de las iniciativas más loables de la Unión y no hay más que ver que se ha convertido esa cita en un punto indispensable para reconocer el estado actual de la profesión. És important estos Premis Llibertat d'Expressió perquè és que demostren que la llibertat d'expressió no està guanyada, n'hi ha que guanyar-la tots els dies. Cal reconèixer, cal visibilitzar i recolzar les persones i les institucions que han tingut problemes de qualsevol tipus per a defensar la seva llibertat d'expressió i exercir-la com cal, en llibertat. Hem demostrat també que som la veu del conjunt de la professió, de periodistes i de fotoperiodistes, i penso que cal continuar en aquesta via. La Unió de Periodistes ha estat implicada des del seu primer moment amb la recuperació de la democràcia d'aquest país, amb la recuperació de drets fonamentals per a les persones. Jo crec que és una tasca fonamental que ha de fer la Unió de Periodistes, que és estar en el debat públic. Per a tots tenim una casa comuna, que és la Unió de Periodistes, que fa que estem tots junts, que defensa els nostres interessos professionals, treballem on treballem, i per tant és molt important tindre aquest referent. El paper de la Unió és un paper totalment combatiu. Parlem d'un dret que és un dret no sols dels periodistes, és un dret de la ciutadania en el seu conjunt, perquè la Unió continua a dia d'avui defensant la llibertat d'expressió. Els 40 anys de la Unió i la situació actual me reafirmen que la creació de la Unió va ser una molt bona idea, que era imprescindible aconseguir una organització democràtica que aspirara a la llibertat d'expressió.